vas equipat. Bueno, ens estem preparant. Preparem la GoPro. Vale, instal·lació del passamà per arribar al primer ràpel. Molt bé, aquesta baixa per aquí. Dona la volta i surt per dalt. I ara això es tanquen aquí. Clac. Clac, ja està. A veure, busca tot estigui ben tancat. Ben tancat. Vinga, segueixo. Vinga, endavant. Tocaré dos pitos quan arribi baix. Així m'agrada. Hòstia, el meu me l'he deixat de casa. El tinc guardat, me caixi la mà. Medo, medo. Molt bé. Aquí. Penjat com un xoriço. Aquí, Rafael. Aquí. El segures? Penjat com un xoriço. Com en xoriços. Però penjats, aquí, eh? Aquí. O sigui, quan baixes s'has de posar amb aquells ancoratges. Si no, és que no hi cabem, eh? I encara ens queda un altre ràpel aquí de 40. Sí, però l'altre ràpel és més fàcil, perquè almenys veus el final. Quan veus el final, ja, la moral, les coses són puja. Més fàcils. Sí. Si ves arbres, dius, bueno, si caig, anirà als arbres. No, no és per caure, és perquè és incòmode la reunió aquesta. Sí, sí. No, és per comoditat, més que res. Vinga, segon ràpel. Més penjats que tot. Vale, ja va la punta. Vinga, tercer ràpel. Molt bé, ara traiem una baga podrida i en posem una de nova. Aquí el Toni tallant. Molt bé. Aquest sobre d'aquest, un ús. I després talles les cues, perquè així sobrarà tros. Ha de quedar ben tensada perquè si no no fa res. Aquest serà l'altre. Bé, doncs ara em sembla que aquí sucarem. No sé què dic, que hi havia sequera, jo pensava que aquí no baixaria aigua. Els neoprenos, finalment, no. Guanyaran. Però ens mullarem els peus. Sí. Vinga, fins ara. La desgrimpada final, el caos de blocs. Caos de blocs. Vigilant de no sucar.
Pon a la vista. Tira, tira. Bien. Objetivo conseguido. Hem arribat. Molt bé. Missió complida.